Biel Carrosseria està vinculat al concurs des de fa 5 anys. Perquè l'empresa inicial naix en Sueca, entonces pensem que estem un poc vinculats a la cultura de Sueca en el tema gastronòmic i el tema cultural. Biel és una empresa que està dedicada al tema de gestor de residus. El tema de contenedors, el tema d'equipos de gancho para esos contenedors, grues i tot el que faci falta para esos gestors de residus. Biel Carrosseries està, aunque és una empresa local de Sueca, està en l'àmbit nacional repartint productes per tota Espanya, inclús estem començant ara el tema internacional, el tema d'exportació. Tenim un prestigi de molts anys en quant a qualitat i professionalitat en el sector. Els grans gestors de residus d'aquest país són clients nostres. Això ho hem aconseguit perquè tenim un gran equip de professionals, tant a nivell tècnic com a nivell de producció com a nivell comercial.